començarem. Avui benvingut Arsenio, avui tenim l'Arsenio Rodríguez Quintana, que ja és historiador cubà, escriptor, i ens ve a presentar aquest llibre, Los orígenes de la Habanera. Ara feia uns dies fèiem l'audició amb la Neus Marc, ens parlava una mica de la història de l'Habanera a Palafrugell. Ella ens explicarà una mica l'essència i els orígens de l'Habanera, la relació que té amb les cançons caribenyes, africanes, l'Habanera més popular, una mica aquesta introducció. I a més ho té molt ben explicat en el llibre i ens passarà un audiovisual perquè ho veiem bé. Aquesta serà la segona activitat que fem amb la Fundació Ernest Morató, que operem tot aquest mes de juliol, i el proper dia 28 de juliol també farem un concert de veneres amb melodies d'ultramar, amb la Clara Marçó i l'Ernest Martínez. Però tot i així us hem passat la guia del Fem Pati, perquè tenim tota una sèrie de propostes familiars, infantils, lectores, i demà tindrem també en Rafael Nadal i en Miquel Berga, i la setmana que ve en Jordi. Per tant, espereu que ho gaudiu, i us deixo amb l'Arsenio, que ens farà aquesta introducció i aquesta narració. Arsenio, tu vaig. Bueno, muy buenas tardes. Muy buenas tardes. Para mí es un placer absoluto volver aquí, sobre todo invitado por la Fundación Morató, porque es una referencia para las habaneras. Y sobre todo, la otra vez que estuve aquí, uno siente que está en el aire el tema de Cuba siempre. Y bueno, el hecho de venir aquí, confieso que me he hecho un fan de la playa. También vengo a la playa aquí y traigo a mi niña. Y entonces, realmente hoy yo intentaré, con 23 imágenes, hacer un resumen de este libro que se llama Orígenes de la Habanera. ¿Por qué este libro? Los libros, a mí me gusta, soy historiador, pero me gusta escribir los libros emocionales. Este libro sale de una emoción. Yo llegué a Europa, a París, de París me trasladé 2 años a Sevilla y luego me vine a vivir a Barcelona. Y en el año 2001, precisamente, empecé a vivir en esta ciudad y me encontré en la tele una chica muy joven que se llamaba Silvia Pérez Cruz. Y estaba cantando con el padre esto que les voy a poner. Thank you.